Trio Dos Bancs és el que es coneix com a banca ètica o banca amb valors o banca sostenible també. És el referent a Europa d'aquest tipus de bancs que ja van néixer a finals dels anys 60 amb una missió, amb una voluntat d'utilitzar els diners de la gent per ajudar a transformar el món d'una manera positiva. És a dir, no només com a negoci, que és l'habitual, sinó utilitzar la força dels diners com a poder transformador del món. Això és el que es coneix com a banca ètica. És a dir, nosaltres només invertim en aquells projectes que porten un valor afegit a la societat. Doncs el nom de Triodos vol dir tres camins o tres vies i fa referència a les àrees en què nosaltres estem invertint. Nosaltres vocacionalment pensem que els diners han d'anar en sectors que ho necessiten i que aporten un valor afegit a la societat. I aquests sectors són la cultura. Cultura, per exemple, són escoles, universitats, projectes artístics, teatre, creixement personal. Un segon sector seria l'ecologia, el medi ambient, que és el món de les energies renovables, l'energia solar, eòlica, bioconstrucció, i també l'agricultura ecològica, l'agricultura biodinàmica, que pensem que és molt bo per a la salut de la gent i per a la salut del planeta. I un tercer sector molt important és el social. Són empreses que treballen amb discapacitats, reinserció, cooperació al desenvolupament, microcrèdits, és a dir, tots aquells sectors més necessitats són sectors de risc que els hi fan falta que els hi arribin els diners, no com a donatius, obres de caritat, sinó ells tenen projectes viables i necessiten també crèdits. Són les tres àrees en les que estem invertint. Si ens venen projectes que poden portar molts milions de benefici, però no porten alguna en aquests tres sectors, nosaltres no hi entrem, no ens interessen. Really? Els bancs sempre fan el mateix, tots. És a dir, agafen diners que els hi porta la gent per dipositar, ja sigui diners d'estalvis per fer dipòsit o també els diners de compte corrent, la gent que cobra les seves nòmines, etc. Tots aquests diners un banc després els deixa a les empreses que necessiten crèdit per poder fer allò que volen fer. Un banc sempre és un intermediari financer. Els bancs normalment tenen com a primer criteri obtenir màxim benefici possible i a ser possible el més ràpid possible. Aquest és l'objectiu d'un banc. Ja dic, els que són banca ètica o banca sostenible, aquest és el tercer objectiu. Primer són les persones, en segon lloc està el planeta, en tercer lloc també ens volem tenir beneficis, però en tercer lloc, és a dir, primer estan les persones. No? Aquesta és la gran diferència. Però un banc sempre és un intermediari financer. Si un banc treballa amb aquests criteris, un banc es pot convertir en un agent de transformació social. És a dir, ara els bancs estan molt criticats, però un banc amb aquests criteris és molt important en un moment de crisi per ajudar a transformar el món. És a dir, els diners com a poder de transformació del món. Clar, la importància és que els clients ho recolzin. I ara la gent critica els bancs, però els bancs s'han fet tal com és la gent. Si té codícia i vol molts beneficis, doncs estan fent que els bancs facin el que sigui per tenir beneficis. Si la gent diu, no, jo vull que els meus diners serveixin per canviar el món i va amb una banca ètica, doncs el banc està agafant cada vegada més força, que és el que ens passa a nosaltres, que ara estem obrint oficines per tot Espanya perquè la gent vol un banc diferent. No? Però depèn de la gent, no només del banc. Jo portava 30 anys en una caixa d'estalvis i he pogut observar com les caixes han anat canviant molt al llarg dels últims anys, no? Però canviant també per la pressió dels clients. O sigui, els clients que pressionaven que si no tenien més rentabilitat s'anaven a una altra entitat, doncs els bancs al final comencen a entrar el que ha entrat en tothom, amb molta especulació immobiliària, moltíssima, però també els bancs i caixes inverteixen en empreses sense mirar si tenen responsabilitat o no. És a dir, un banc no mira si aquella entitat està fent explotació infantil en un altre país o està contaminant el medi ambient. El banc no entra en aquests detalls. I aquesta és la diferència amb nosaltres. No? Llavors, jo he portat molts anys, tot i estar treballant en una caixa d'estalvis, molt interessat en aquest concepte de la banca ètica, que jo sabia que als Estats Units i Europa ja feia molts anys que funcionava això. Aquí a Espanya ha arribat fa poc, fa 6 o 7 anys, però a Europa i als Estats Units des dels anys 60 que això ja funcionava. Jo ja estava col·laborant com a voluntari, donant conferències perquè la gent es mentalitzés, i quan em van oferir la possibilitat de fer el canvi, just el dia que complia 30 anys, va ser l'últim que hi vaig treballar, vaig fer aquest canvi, perquè no hi ha res més important a la vida que poder treballar amb allò que tu creus, amb la teva vocació. No? És un regal que m'han fet, poder treballar amb la meva vocació, i és el que estic fent ara. I demostrant que no és un somni de quatre idealistes, sinó que és una cosa viable i que està funcionant, i que quan ha vingut la crisi a nosaltres no ens ha afectat, perquè com que no estàvem fent especulació, no ens ha afectat aquesta crisi general de la banca. No?
Really? Bueno, com a mi quan em parlen de crisi, és a dir, hi ha dos crisis. Una és la crisi que ens afecta als països rics des de fa 2 anys, i per això ara estem tan espantats, perquè vivíem molt bé i ara estem en crisi i cada vegada hi ha més gent que va a l'atur. I després hi ha la crisi que dura fa dècades, que afecta 3.000 milions de persones que estan a la pobresa absoluta i que fa que morin 70.000 persones de gana cada dia. Aquesta és la veritable crisi. La nostra, la gent que diu, ah, però és que hem d'anar a l'atur. Dic, sí, però n'hi ha 3.000 milions que donarien el que fos per anar a l'atur. O sigui, donem-nos en compte que la veritable crisi és la que hem creat en el món, que estem destruint el planeta i cada vegada hi ha més milions de persones en misèria. Amb aquesta crisi, 100 milions de persones més han entrat en aquests 3.000 de la misèria absoluta. Per tant, hi ha dos crisis. Una, que han fet un model econòmic basat en l'explotació del planeta de les persones, que ha provocat això, i l'altra crisi, que és aquesta des dels anys 80, de l'any 89-90, quan hi ha la caiguda del mur de Berlín i comença l'anomenada globalització, que han fet una economia només especulativa. Especulativa immobiliària, però especulativa en els mercats de bolsa, que la gent ja no inverteix en res. És que és difícil inclús d'explicar-ho. O sigui, es feien com bombolles, com si juguessis a la ruleta. I s'han anat fent grans bombolles que han esclatat perquè darrere no hi havia res. Heu de pensar que els diners que es mouen cada dia en el món, el 95% dels diners que es mouen cada dia en el món, a darrere no hi ha economia real, no es produeix res, és especulació. El trist i preocupant és que després de 2 anys de crisi segueixen igual. Seguim especulant, especulant, i hi ha gent que diu, però en què estan invertint? En res. És pura especulació, inverteixen, però veiem, quin preu tindrà el coure d'aquí 2 anys? Quin preu tindrà el blat? O quin preu... Clar, això no es pot invertir així. Qual vol dir que pot ser que l'any que ve tinguem un altre esclat molt més gros, perquè no m'entès que no pot haver economia especulativa. És a dir, especular, els diners sols no es poden multiplicar. No existeix la màgia de dir, mira, això valia 10 i ara val 100. Perquè a darrere, si de 10 has passat a 100, a darrere hi ha gent que estarà patint o que patiran després. No hi ha màgia. I hem de tornar a l'economia real, és a dir, produir, crear coses i procurar no carregar-nos el planeta, perquè si no, en 4 dies no hi podrem viure. No? Bueno, ara ja comença a estar malament. Per mi hi ha aquestes dues crisis. La greu, que fa dècades que està existint, i aquesta dels últims 20 anys, que és la crisi d'especulació, que és que no han perdut el seny a l'hora de fer les coses. No? I hem de tornar a l'economia real. O sigui, hem de fer coses concretes que siguin útils i que siguin sostenibles. I això s'ha de transmetre a les noves generacions. No se'ls pot inocular aquest... Hi ha hagut uns anys que hi havia un model de gent que triomfaven perquè es feien milionaris sense fer res. I s'ha creat aquest model pels joves, i això és pervers. Inclús hi ha hagut gent que els donaven doctorats en honoris causa perquè havien fet això. Com ho podem permetre? Llavors hem de tornar a canviar aquest model i ensenyar als joves que l'únic que regla el món és l'esforç, la superació personal, els valors... Això és el que hem de transmetre. El que més és insostenible. Nosaltres estem en aquests moments a 60 països del món, aproximadament, amb el tema dels microcrèdits. Microcrèdits són petits crèdits que es donen normalment a les dones, normalment, jo diria que el 98-99% dels que es fan són dones, perquè en aquests països són les úniques que són responsables de la família, són les úniques que utilitzen per crear un lloc de treball autònom que els permeti sortir de la pobresa i poder menjar. No és la solució global de la pobresa, però com a mínim permet que la gent no es mori de gana. I bueno, els microcrèdits, nosaltres vam començar a la mateixa època que Mohamed Yunus, que ara s'ha fet famós perquè li van donar el Premi Nobel, però farà ja uns 25 o 30 anys que estem fent aquests microcrèdits. No? Nosaltres no donem, en el nostre cas, el microcrèdit a l'usuari final, perquè el microcrèdit requereix conèixer molt bé a la gent. Has de saber qui és, què està fent, poder fer un seguiment, acompanyar. A vegades es creen grups de 3 o 4 o 5 dones que entre elles s'ajuden i s'avalen moralment. Llavors nosaltres donem a les entitats locals, a les cooperatives de crèdits locals, que són les que gestionen això. O sigui, a través d'ells fem el tema dels microcrèdits. Clar, els microcrèdits en els últims 30 anys han permès que milions i milions de persones sortissin de la pobresa. No? És un concepte molt important. Estem a Centroamèrica, Sud-amèrica, estem a Àfrica, estem a Àsia i fins i tot a Sibèria hem estat. O sigui, tots aquells països on hi ha realment pobresa, el microcrèdit té sentit. Però microcrèdit, ja ho diu la paraula, micro, són quantitats petites. Nosaltres, en aquests països, la quantitat més gran que arribem a donar són 3.000 euros.
Ho dic perquè ara aquí també a Espanya s'ha posat de moda, des que li van donar el Premi Nobel a Mohamed Yunus, i moltes entitats diuen que fan microcrèdits, que el que no és cert, estan fent crèdits a immigrants i estan dient que són microcrèdits. Hosti, estan fent negoci amb immigrants donant-los crèdits que els donaria qualsevol entitat. Microcrèdit és per aquelles persones que no tenen recursos, que no tenen garantia, que no tenen res i que ningú els hi donaria. Donar un crèdit aquí de 20.000 euros a un immigrant perquè es compri un cotxe, això no és un microcrèdit. Ho dic perquè, si no, estem confonent a la gent. Microcrèdit és per persones necessitades en aquests països on realment, amb quantitats, a vegades amb 300 euros a la Índia o a Bangladesh, una dona es compra una màquina de cosir i ja té feina per sempre i pot menjar. Ella i la seva família. Això és un microcrèdit. O una parada en un mercat. O... Llavors és molt important no confondre aquestes idees. Perquè ara, com que és una època que la gent comença a despertar la consciència, tothom vol quedar bé de cara a la galeria. Bueno, no confonguem a la gent. Microcrèdit és això que acabo de dir. L'altre és fer negoci amb immigrants que estan aquí. Jo quan vaig començar a treballar als anys 70, hi havia una filosofia de banca que era completament diferent de la dels últims anys. Hi ha hagut un canvi a dolent, per exemple, el que dèiem, aquesta pressió, aquesta competència, fer que les entitats volguessin fer això. No? Per mi hi ha dues coses que han sigut fatals. Una és l'especulació immobiliària, comprant, inclús edificant, ja no sols financiant hipoteques a clients, sinó comprant terrenys per edificar en llocs que no tenia cap mena de sentit, aquí a Espanya mateix, però inclús a l'estranger. S'han comprat milers i milers d'hectàrees en països com Polònia, Bulgària, Romania, Brasil i tal, pensant que amb l'especulació d'aquí uns anys allí es farien multimilionaris i ara estan amb milers d'hectàrees en països que no en poden fer res. Aquesta ha sigut un no. O fomentant les hipoteques amb gent que potser es veia que si passava alguna cosa no podrien pagar. Una hipoteca, el màxim que es pot donar és el 80% de la vivenda. S'ha arribat a donar el 120 i el 150%. Això és un segon error molt greu, no? I la tercera cosa que considero que no és correcta és que amb els clients se'ls fa inversions dels seus diners. Això sí, se'ls dona en forma d'una llibreta, perquè el client es pensa que és una llibreta normal i corrent, però se'ls està fent productes d'aquests especulatius que us deia abans, que es diuen productes estructurats, que el client no té ni idea on està invertint, però es pensa que és una cosa normal i corrent. I alguns clients d'alguns bancs i caixes, que tampoc cal dir noms, s'han trobat que al cap de 3 o 5 anys han perdut una part important dels seus diners perquè estaven invertits en coses de risc i no ho sabien. Amb aquesta falta de transparència és el que no m'agrada. Nosaltres ens diuen banca ètica per la transparència total del que estem fent. O sigui, els nostres clients, bueno, clients o no clients, qui vulgui, pot entrar a la nostra web, que és de Trio2.es, i amb una revista de les nostres, i veurà totes les inversions que estem fent. Perquè si alguna cosa no és correcta ens ho puguin dir. Els bancs i caixes no tenen transparència. Diuen alguna cosa del que fan, però no ho diuen tot. Aquesta falta de transparència, la gent resulta que té invertits els diners en coses que si ho sapiguessin no ho permetrien mai. Aquestes, per mi, són les parts pitjors. No? És a dir, primera, aquesta bogeria a l'hora de donar hipoteques amb quantitats excessives, fer inversions de molt risc en països que no es coneixien, pensant que creixeria molt i guanyarien sense fer res, i després aquests fons d'inversió estructurats d'alt risc que els seus clients no saben que ho tenen. Per mi són les coses pitjors que s'estan fent en aquests moments. Aquestes entitats, Banc Mundial, Fons Monetari Internacional, Organització Mundial del Comerç, primera pregunta que hauríem de fer és la gent que hi treballa, com són elegits? Perquè això no se sap. No hi ha cap mena de representació mínimament, ja que són de tot el món, hi hauria d'haver una certa democràcia i hauríem de saber els països com decideixen qui hi va. I segona, no sabem quins criteris utilitzen. O sigui, han posat criteris en països que han sigut nefastos per aquell país. És més, quan els països no han fet cas del que deien aquests organismes és quan han pogut sortir de la crisi. Per tant, el primer que els hauríem de reclamar és transparència. És a dir, com s'elegeixen els representants d'aquests organismes, del Fons Monetari Internacional i del Banc Mundial, i quins són els seus criteris, o sigui, a qui serveixen, i això no està clar. Jo podria dir el que em sembla, però tampoc tindria ara documentació per poder-ho argumentar, no? Però no hi ha transparència. I l'experiència de les últimes dècades és que ells han pres decisions que són favorables més als bancs i multinacionals que inverteixen en segons quins països que l'economia del propi país, no? Llavors, aquests organismes, de fet, hi ha gent que ha sortit
Tenim, per exemple, Joseph Stiglitz, és un premi Nobel d'Economia, ha sortit, va estar treballant al Banc Mundial i ell ha denunciat un cop fora les pràctiques d'aquestes entitats, denunciant-les, dient que el que estan fent és nefast pels països. Vull dir, jo recomano llegir Joseph Stiglitz, que és aquest premi Nobel, o inclús Paul Krugman, l'últim, que ells expliquen el que està passant. No? Però Stiglitz, concretament, a l'haver-hi treballat, diu que clar, fèiem això, això i això, però això era bo per les multinacionals, però no era bo pel país. Sumegen el país cada vegada amb deutes més grossos. No? Per tant, jo no dic que no hagin d'haver organismes internacionals, però han de vetllar per les persones, no només pels interessos de les multinacionals. No? La democràcia, per mi, no és només votar, sinó que la gran democràcia la tenim en els nostres diners. O sigui, està bé votar cada 4 anys, però després no pots participar ni amb els pressupostos ni pots participar en res. Cada vegada que utilitzem els nostres diners, tant quan anem a comprar com quan els depositem en un banc o una caixa, tenim una gran oportunitat de canviar el món. Perquè a l'hora de comprar hauríem de comprar productes ecològics, productes de comerç just, és a dir, saber que amb aquells diners estem ajudant a canviar el món. I el mateix amb els diners. Si anem a un banc i només preguntem quants diners guanyaré, no tenim cap força. Si decidim que els nostres diners només van en banca ètica, això és tan o més important, aquesta democràcia participativa, que votar cada 4 anys. És a dir, en l'ús dels diners, posar-hi consciència, en aquests moments és la màxima democràcia que podem fer les persones. Decidim els meus diners, això no es farà, però això sí. Aquesta és una part molt important que la gent l'ha de descobrir.